Què tal, com estem? El carnaval ja és aquí, en aquest cas al municipi de Reus, carnavalet, eh? Sí, ja, deixem-ho així, carnavalet. Això no trobo que no tinguem un dels actes ja més representatius i emblemàtics del carnaval, el dia abans, el del divendres, el Cantaval. Tenim aquí tres membres de la comissió, amb ells parlarem de què ens hem preparat per aquest 25 de febrer. Després, home, mireu, anirem de disfresses amb el Josep Maria d'Albarato, volem veure quines són les tendències en aquest any pel que fa a disfresses. I un dels menjars típics d'aquestes dates és la coca de llardons. A nosaltres, en Xavier Pàmies, del forn Cisteré. I rematarem amb un reportatge de la Paula Jensà, que ha passat per on? Doncs per Can Borrull, on parlem una vegada més de la famosa botifarra d'ou. Tot això i molt més en el Va com va. Comencem? M'ho trec, no? Es va recuperar l'any 2011 per cantar les vergonyes de... i misèries, també. Vergonyes i misèries a parts iguals dels polítics de torn. Jo crec que també amb alguns cartells memorables, tant del primer any, jo crec que també el de la... Hola, què tal, com esteu? Benvinguts, gent del Cantaval. La mòmia, el de la mòmia del Prim també era del Cantaval. Hi va haver un any que sortia la mòmia del Prim per allà, ficada per allà al mig. Era vostra o era... No era nostra. Nosaltres encara no formàvem part de la comissió. Molt bé, tornem a començar l'entrevista. No, és broma, eh? Recuperàvem el Cantaval l'any 2011 per cantar les vergonyes i misèries de la classe política de la ciutat i amb els anys s'ha convertit en un dels imprescindibles, un dels indispensables del Carnaval de Reus. No tindrem rua, sí que tenim, per exemple, Cantaval. Escolteu, què ens heu preparat per enguany? Ja hem vist un parell de cançons a les xarxes, eh? Sí, sí, a les xarxes hi han penjat una prèvia i, bueno, la ruta serà com sempre, el que havia sigut el clàssic Cantaval. Uh-huh. O sigui, hi haurà ruta. Sortirem de les Peixateries Velles... De les Peixateries Velles a les 7 de la tarda. Bé. I farem un tomet, com sempre, per tot el centre i així, fins a acabar al carrer Martí Napolità. Allà, just davant del casal. Davant del casal d'Espectacle. Davant del casal mateix, eh? Sí. Són, què seran, 2 hores de recorregut, aproximadament, fins a les 9? Suposem. Enguany, però, la cercavila ens acompanya el bou, que feia uns anyets que no sortia, és a dir, no anem sols, sinó entre tros i tros, entre plaça i plaça, tenim el bou de Reus, que ens ajudarà a amenitzar, doncs, tot aquest recorregut. Però sí, un parell d'horetes suposo que farem. Ben bones, eh? Què cantareu aquest any? Quin repertori heu preparat? A veure, els temes principals, havíem fet la del David Civera sobre les normes i restriccions del Covid. Bé. Però després hi va haver el boom d'Eurovisió amb la Rigoberta Bandini i doncs vam haver de... Aquí va ser un corre-corre-corre, eh? Exacte. I com que la Frac ha decidit no fer carnaval, doncs una cançó se l'han guanyat. De fet, l'altre hit, el temazo, anava sobre la immersió lingüística o sobre la no immersió lingüística i tot el tema de la imposició del 25% del castellà a les aules, que la farem també amb una cançó del 10 més 2, uns dibuixos animats de quan nosaltres érem petits, però a última hora la Rigoberta ens va guanyar. Mira si va guanyar, que vam fer el cartell a última hora també sobre la Rigoberta. És meravellós, aquest cartell també. És molt xulo. És molt xulo. Escolta, el cartell... Clar, l'alcalde va repetint, però bueno, aquest senyor... Oh, clar, sí, és que... Fins que plegui... Nosaltres anem repetint. I és en tots, de fet. Sí, sí. Bueno, és que toca. Si ets alcalde... No, però ja des de l'oposició... Perquè el primer cartell era el Pérez, l'alcalde, i ell encara hi és. És veritat que estava a l'oposició, allà al darrere de fons. Sí, el primer cartell el teníem allà... Vas veient com perd cabell, també. Va sent ell. El repertori de 2 hores, quantes cançons cantareu? I dins d'aquestes cançons, suposo que hi ha greatest hits d'altres anys anteriors, no? Aquest any hem fet unes 10 cançons noves, que són moltes, normalment no en fem tantes, però n'hi ha més com de curtetes i així, llavors hem fet 10 de noves, i n'hem recuperat unes 5 o 6. Sí, llavors també tenim la d'Entremig, que és de l'aniversari del casal, que els hi vam fer una dedicatòria d'una cançó. Molt bé. El que passa que és molt llarga i molt difícil i només la cantarem quan arribem al casal, però també la farem. Però que la canteu de memòria o les porteu...? No, no, portem cançoner. Ah, les porteu. Bueno, aquesta està en un QR, perquè no ens hi cap el cançoner. No és ni per Covid, és senzillament, escolta, és gairebé com uns pastorets, deu ser tan llarga com uns pastorets. Quasi, quasi. Hi ha cançons que, per clamor popular, les manteniu en el repertori? Sí, perquè n'hi ha... Quines són aquelles que no poden faltar? Perquè això ja comença a semblar allò, un concert de... L'Antonio Flores. La Fonderia, que era dedicat a la Bascal i a Vox i així, quan va sortir. Bien.
El de diòxid d'etilè. Sí, de l'explosió. I Coxe. I Coxe. Que és una Pocahontas, Colores en el viento. Exacte. La típica i mítica prim, prim, prim i mort de bala. I la cançó del Cantaval també ens donen cada any. I alguna més la tenim per ahí que ens demanen. Sí, tenim bastant fans. Encara que no els surten, però els tenim. Home, ja porteu... Quina era? Una que ja porta centenars de reproduccions i alguna altra que ja se'n va... La de la Rigoberta és la més top, de moment. No. La de la Noemí Llaurador. La de la Noemí Llaurador. Ah, sí, la de Milionària. De la Rosalia. Quan van fer el pacte de govern, que ella es va quedar a la Diputació, són bastantes més reproduccions, però la Rigoberta crec que és la segona amb més reproduccions. La sàtira, no? És un d'aquells elements que amb els anys s'ha anat perdut moltíssim de gairebé tots els carnavals. El lluentor i la ploma s'ha menjat la sàtira. Naixeu i es recuperava també amb la voluntat de mantenir aquest esperit, entenc, no? El Cantaval. Exacte, creiem que la part satírica i de crítica és un punt molt fort, o hauria de ser un punt molt fort del Carnaval, i és la manera doncs, de mantenir-ho una mica en el que podem nosaltres. D'aquí també no aquest esperit de, tot i que molta gent ens coneix, doncs, ser anònims als membres de la comissió, perquè recordo una miqueta amb aquest esperit doncs, d'abans de me n'estic enfotent d'una persona que no vull que sàpiga, que vull que no sàpiga qui sóc. Tota aquesta part de cultura popular és cert que s'ha perdut bastant, però bueno, hi ha d'haver de tot. La festa per la festa també és Carnaval, evidentment. Trobareu a faltar les rues? Home, sí. Sí. I altres coses que no es fan que també trobarem a faltar molt. Sí. És per profit, ball de mascarots... Tot això. Tot aquest bulli-bulli, aquesta vidilla que donaven aquestes activitats al voltant del Carnaval. Ho hem de deixar aquí. Us agraïm moltíssim que hagi estat amb nosaltres. Tota la gent que se us vulgui apuntar, 7 de la tarda, Peixateries Velles. Exacte. Aquest divendres, eh? Aquest divendres. Ok. Felicitats i gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres seguim amb el programa d'avui. Anem a veure quines són les tendències en disfresses, perquè, vaja, ja saludem de seguida el Josep Maria del Barato de Reus. Pinta guai. Qué guapo el verde, ¿no? Se ve llamativo, ¿verdad? Doncs ja ho veieu, imatges del Barato de Reus, i ja us hem dit que passàvem justament per la catedral de la roba i també de les disfresses de, jo crec que podem dir, de tota la demarcació de Tarragona. I gràcies al Barato de Reus ara mateix anem a veure quines són les tendències en disfresses per aquest 2022 i també ja, com podreu comprovar ara de seguida aquí el plató, sabeu què passa? Que com que ja hem dit amb els del Cantaval que el Carnaval de Reus es queda amb Carnavalet, doncs hem portat nosaltres aquí al plató, a l'estudi. Hola, què tal? Joan Maria, com estàs? Hola, molt bona tarda. Molt bé, molt bé. Et veig molt bé, eh? Sí, sí, sí. Estic fort, estic fort. Però tu fas molt bona impressió. Molt drac de Montblanc, et veig. Doncs aquí amb el... És que ens queda bé tot. Fixa't, quins collons. Això se'n va a l'APM, ho saps, no? Directament. Però què passa aquí? Però què és això? Doncs mireu, el que anem a fer ara mateix amb el Josep Maria del Barato de Reus és repassar algunes de les propostes de Carnaval, perquè amb el Carnaval també anem veient una mica quines són, no diré les modes, però els temes de l'any, no? No sé si tens disfresses de l'Ayuso i el Casado, per exemple. Ostres, no han arribat, aquest està molt recent tot això, eh? Sí. Sí, sí, sí. Però veiem que aquí hi ha el calamar, l'espia... El calamar no pot faltar, tenim per aquí. Aquí, de color vermell, ben equipat, i les màscares per aquí, les quatre màscares que hi ha. I sobretot l'Spiderman, que el tenim per aquí davant penjat. L'Spiderman és l'èxit d'aquest carnaval. És l'èxit d'aquest any, d'aquest any. Això sí que ho tenen les màscares, això que portem posat ara mateix. Això tal qual ja fa això. Evidentment, el carnaval potser és l'element més important i tradicionalment de tota la vida, doncs la màscara en si. Aquestes en concret són molt maques i com podeu veure, al parlar també poden parlar elles. Sí, i gesticulen d'una forma molt, molt real. Si una mica te col·loques la mandíbula a l'alçada, la cosa funciona. Mira, aquí veiem, en pantalla, veiem l'Spiderman. Sí, tenim l'Spiderman, el Baby Yoda. Baby Yoda és un clàssic ara d'aquests últims anys, gràcies a les sèries, això que comentaves fa una estona. Sí, que es posen de moda. Que anem una mica a la moda del cinema i sobretot també de les sèries. Jo que veig que el Baby Yoda és tamany baby, és a dir, és baby de veritat, és baby petitet. En aquest cas ens sembla que és de 6 a 12 mesos i un altre que és de 12 a 24. De 12 a 24. Per tant, aquí hi ha joc. I tant, i llavors hem d'anar a buscar el Mandalorian, si vols, per tu o per mi. Sí, aquí som més alts. Aquí també hi ha una espasa a l'arra. Aquesta màscara em deies que és del més dolent de tots els dolents? Bueno, sí, del joc que comentaves, del joc del calamar. Sí, sí, sí. Tenim típic d'Arlequí, també, amb els picarols i les punxates, i a dalt la màscara també tradicional del Carnestoltes, potser més venecià, en aquest cas.
Però vaja, també és un clàssic dintre d'aquestes festes. La màscara de Barcelona és un clàssic. Vosaltres, del carnaval, és a dir, la teva rebesàvia ja va obrir botiga, bueno, tenia una paradeta a la plaça de les Peixateries Velles, però quan obriu establiment o sobreestablint, a partir d'aquell moment t'han explicat o tu recordes que fèieu el carnaval a casa vostra? El carnaval com a... Us heu anat nodrint d'aquests articles, eh? El carnaval com a tal, jo el recordo i tot ve de la meva mare, al voltant dels anys 80. Ella va entendre que la botiga necessitava un canvi i va redireccionar molta part de l'oferta que teníem a la botiga cap aquí, cap al carnaval i posteriorment cap a festes populars. Sí, sí. Dansa i altres elements també de tot l'any, però bàsicament carnaval. Brutal. Quin és la... No sé si el carnaval és el vostre Sant Jordi, perquè, clar, vosaltres també carnaval, esteu especialitzats en sí, altres tipus sí, de... Sí, es pot dir que és el nostre Sant Jordi. És el nostre Sant Jordi. I a part també festes majors, evidentment, però bàsicament el carnaval és la festa grossa de tot l'any. Vosaltres tant feu vestits per carnaval com si per un cas s'ha d'equipar tot un equip de ballarines per una coreografia o uns gegants com per exemple els de Vimbodí. Exacte, sí, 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 i de moltes altres localitats i bueno, i després també ve la Setmana Santa, com tu deies, Sant Jordi, fent vestuaris medievals, i bueno, ve sumant tot l'any perquè arriba, bueno, ara tindrem la Quaresma, però després tot l'any anades a l'antiga a nivell de vestuari medieval, vestuari noucentista i moltes altres coses. L'altre és, no sé si heu notat vosaltres que enguany el Carnaval de Reus es queda amb carnavalet, per això de les rues i tal. Bueno, quedat una mica, això, eh? Una miqueta ajustat, sí, sí. Una mica just. El que passa que, per sort, estem contents de com ha reaccionat la gent, els clients, perquè a nivell familiar, sobretot, a nivell d'escoles, però sí, a nivell de grupets petitets, no ho han deixat i doncs, no ens podem queixar. No ens podem queixar perquè pintava més malament del que em pensava. Ah, brutal. O sigui, que al final la gent... Ha reaccionat i estem molt contents. I avui ens dijous... Ens ha fet molta confiança. Encara hi som a temps, eh? Avui dijous igual se'ls haurà de fer una fila de gent al carrer, doncs... Bueno, més ja, tot ja això n'hi ha hagut algun dia de fila a fora al carrer, però sí, vaja, sí, sí. És el que toca. Encara tenim disfresses i complements per tothom, i tant. I tothom se podrà disfressar i posar qualsevol cosa que li vingui de gust. Doncs Josep Maria, prenem-ne tot això. T'agraïm moltíssim que hagués estat amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I vinga, doncs el que fem ara mateix és seguim amb publicitat aquí a Canal Reus Televisió i tornem de seguida amb un dels altres protagonistes d'aquests dies, com és la Coca amb Dou, tan exclusiva, tant del municipi de Reus, amb en Xavier Pàmies del Florent Cisteri. També hi haurà de Llardons, i amb la Paula Jansà, Botifarra Dou a Can Borrull. Després de publicitat, fins ara. El que es promet es deu, us ho dèiem al principi del programa, us ho hem dit ara justament quan ja hem acabat de conversar amb el Josep Maria del Barato i hem vist tot aquest desplegament de disfresses. Hem canviat a la 13 el decorat de la taula dels romanços del Va com va. Xavier Pàmies, com estàs? Benvingut. Fantàstic, esperant que el carnaval ja comenci. Sí, ja el tenim. Carnaval especial, carnavalet. Amb el Cantaval ja hem dit que això ha quedat de carnavalet, no? I un dels protagonistes d'aquests dies, entre d'altres, ja veurem la Botifarrada o amb la Paula Jansà, abans no acabem el programa, de seguida, és la Coca de Llardons i la Coca amb ou. Xavier, em deies, Coca de Llardons, això sí, molt bé, però la tradicional, la típica de Reus, és la d'ou. A Reus la Coca d'ou. Per sempre. És la que, aquella que tenim al cor, la que s'ha de petitets, de jovenets... Ah. A més que es fan les coques amb ou per carnaval. Escolta, tot és amb ou, la botifarra és amb ou, les cassoles s'hi posa ou. Tot és ou. Tot és ou. Si agafes el bloc del Salvador del Palomar i sí, comences a mirar... Que això, o sigui, em sembla que qualsevol persona de Reus, a part de que ha d'estar molt pendent de la carrutxa, el bloc aquell, la teiera d'en Salvador del Palomar, és fantàstic. Que és una meravella, perquè sempre t'explica usos, costums... A mi m'agrada veure d'on venen les coses, no? Sí, sí, hi ha una de les coques que feia el meu padrí a Gratallops i que ell ens la va descobrir, la coca de Sant Sebastià. Ostres, dic, la coca... Bueno, anant aquí, aquest era el gener. Aquesta era una. Aquest era per Sant Sebastià. Aquesta. Dius que aquesta ja la feia el teu avi. O el besavi. Què dius ara? O el rebesavi. Sempre s'ha fet igual, la coca amb ou? Aviam, no deixa de ser una coca, diguéssim, de brioix, així, francesem-ho, de brioix. De brioix. És una coca enriquida, amb la peculiaritat que al damunt, quan ja la tenim fermentada, la marquem amb els dits i posem ou batut. Ou batut una mica, amb una mica de canyella, una mica de vainilla, una miqueta... Bueno, és festiu, no?
i bueno, cap al forn aquesta truita, per dir-ho d'una manera, sí, qualla, sí. I ja la tens. I això és una meravella. La base és típica, farina... És un, sí, farina, mantega, ou, pasta mare... Bé, i, bé. Bueno, ja està. I després sí, ja anem... Ja vols posar amb l'ou. I després, bueno, que fermenti... El procés és llarg. Bueno, és que, clar... Explica-ho tot. Els artesans... És que els artesans som artesans... Explica-ho tot. Reivindica la massa mare. No, la massa mare deixem-la estar. Perquè podem fer-ho, hi ha molts tipus de pastes mare, hi ha moltes maneres de fer-ho. Però el que sí que és important, sí, que la coca d'ou és un producte d'artesans. I ves en qualsevol pastisser artesà de Reus, que te la farà de nassos, o forner, pastissers, forners. I posem en valor la figura aquesta dels gremis, no? Dels gremis d'artesans. Sí, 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 sí. Igual que sí, això, coca, la botifarra d'ou. Amb qui la compraràs? Jo, una coca de crema o crema que no sigui de pastisseria o de forner, a mi jo no em busquis, no m'hi trobaràs. No, però és important. Fetes per vosaltres, per la gent del gremi. Llavors, aquí també, una cosa extraordinària aquí, que crec que no sé si la podem arribar a ensenyar. Bueno, jo l'ensenyo. Permets? Sí. Agafo, eh? Mira, o sigui, fixa't, quan diu coca d'ou, és que és ben bé una coca d'ou, eh? Aquí tenim l'ou, com... Sí, bueno, clar, aquest és, aquest, però clar, aquest és aquell punt. Tampoc volem, sí, que sigui, sí, sí, una cosa completament quallada. Volem que sigui, saps allò de les truites que... Sí, sí, a mi m'agrada. Que suquegen una miqueta, no? Sí, sí. Vull dir, és una miqueta, però bueno, això també depèn. Perquè hi ha gent que te diu, m'agrada més feta o que així. Bueno, sé, això sempre. Per això som artesans, perquè podem fer-ho al vostre gust. Mm-hmm. Però el que és important de la, és que... La feina que arriba a portar, perquè sí, sí, hem dit que fèiem aquesta pasta i tot això, però és que després d'aquesta pasta... Brutal, eh? Un pic l'han fermentat, sí, l'han marcat i tot, sí, això, la pleguem dels costats i li donem aquesta forma, aquest, com allò, com, sí, de les empanades, que, sí, tanquem, sí, les empanades, els paradors... El punt de les pizzas també, no? Que la tanquem, això de les pizzas deixem als italians, nosaltres fem coques, eh? Deixem els italians i les pizzas. Estem a Reus. Perdó. Som catalans, fem coques. Doncs fem la coca, l'anem doblant, l'anem plegant. Mm. Quan la tenim plegada i marcada, yeah, aleshores tenim el batut de l'ou, aromatitzat, i pam, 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 ho tirem al damunt. I fins i tot, a vegades, com que, clar, pensa que això ho posa en la pala dintre del forn, sí, i l'ou aquest... L'ou com balla. L'ou com balla, l'ou com balla. I moltes vegades poses la coca, sí, quan la tens a mig quallar, la treus, n'hi poses més, perquè, clar, hi hagi... Que dius, ostres, és una coca d'ou, no... I pot ser que vinguéssim i dius, escolta, a mi l'ou m'agrada molt fet. Home, sí, però, ostres, tu, aviam... Coca d'ou només n'hem fet un dia a l'any, dijous gras. Dijous gras, i ja està. Divendres ja no hi ha coca d'ou. I en podem demanar 5 o 6 i les congelades servirien després per anar-les, o no ho recomaneu, això? Jo, a mi no m'agrada. Tu congelaries una truita? No. Doncs no la congelis, menja-te-la. És que no... No congelis un ou, no congelis un ou. És que no et pots resistir, és que sí, no arribarà, sí, a casa. No. Vols tastar-la? Sí, per favor. És que... Perdoneu, però és que... té un aspecte, una simpatia i un, no, musical, i... vull dir... I et dic que cada... Aquesta part d'aquí. Agafa el que vulguis. Aquí hi ha més ou, aquí hi ha més ou. Jo no em menjo perquè porto la mascareta i no cal que hi juguem. Mm. Oh, va, home. Ara això, amb un vinet ranci, un vinet dolç... Amb un vermut de Reus... Ja ho tens fet. Ja ho tens fet. Ràpidament, perquè ens queda res, que hem d'anar a saludar la Paula Gensà, que la tenim a Can Burrull. Coca de llardons, coca de llardons. Coca de llardons és coca de llardons. És una pasta de full, en la que el full el fem amb llardons, ni més ni menys. I al damunt hi podem posar qualsevol fruit sec, estem a la capital mundial del fruit sec. En aquest cas hi posem ametlla. L'avellana, doncs, la deixem per altres coses, no cal sempre fer servir l'avellana. També tenim bastants ametllers, aquí al territori. Això podem parlar un altre dia amb tu. Xavier, moltíssimes gràcies. Jordi, un plaer. És que qualsevol forner agremiat a menjar coca d'ou, a dissotar-la, és un dia a l'any. Mm-hmm. I ara, Reus. Reus, capital del món, i una de les capitals de l'embotit de Reus és Casa Burrull. Nosaltres, amb la Paula Gensà, el que hem fet és justament passar per aquí per veure com fan la botifarra d'ou. Paula. Doncs sí, Jordi, ja ho veus que vaig vestida de cap a peus preparada per fer-te aquesta botifarra d'ou. I per fer-ho hem vingut fins a Casa Burrull i tenim a nosaltres el Carlos Burrull. Senyor Burrull, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Hem trinxat ja l'ou, la carn, bueno, el tocino. Hem trinxat la carn que hem escollit per fer les botifarres. Sí. I hem posat sal, i hem posat pebre, i hem posat l'ou. Llavors l'hem pastat perquè veguéssiu com omplíem ja els budells per fer les botifarres. Exacte, ho hem passat per l'embotidora i ara ja ens ha sortit... Exacte, ja ens ha sortit la primera que tenim aquí. La veieu lligada amb un fil vermell per distingir-les de les altres
de les altres botifarres que fem, que ja es veurà, perquè al final són grogues, però bueno, amb el fil vermell també els hi dona un altre color també més alegre, no? I així veiem que són diferents. A partir d'aquí, en pic les tinguem trinxades, llavors les hem de coure, i a partir del dia, bueno, a partir de demà ja tindrem aquí les botifarres ja disposades a que la gent les mengi durant aquests dies que són típiques, bàsicament, a les nostres contrades, són típiques dels dies de Carnaval. A més, aquestes, per exemple, són només d'ou, però també m'ha comentat que feu una diferent que també porta carxofa. Sí, des de fa uns quants anys, per tindre alguna varietat més, que al voltant de Catalunya en fan moltíssimes de moltes classes, no? Nosaltres vam buscar un ingredient que fos típic també del camp, i llavors hi vam trobar que la carxofa barrejada amb la botifarra d'ou queda boníssima, queda melosa, queda molt bona, amb un gustet molt suau, que es diferencien els dos gustos, i vam triar la carxofa per això. I la veritat és que tenen molt d'èxit i també surten molt bones. Hi ha alguna altra varietat que escolliu fer o només són aquestes dues varietats que podem provar? Nosaltres només ne fem aquestes. Hem fet altres proves, però a vegades són productes que són fora del camp. Llavors nosaltres hi pots posar tòfona, hi pots posar llardons, hi pots posar bolets, hi pots posar moltes coses, però són molt carregades. I llavors nosaltres, la botifarra d'ou, que és la mateixa botifarra que la botifarra blanca, l'afegir-li l'ou l'únic que fas és fer-li una miqueta més grassa, però el que fa és donar-li, és que sigui més melosa, no? És més fàcil inclús de menjar que la botifarra blanca. Les altres, a vegades, segons el que li afegeixes, queda una mica massa pastosa, per d'alguna manera. Llavors, nosaltres ens hem quedat amb la carxofa, que ens agrada molt. Senyor Borrull, quants anys fa que fan aquestes botifarres? Aquestes botifarres nosaltres deu vindre a fer que fem uns 40 anys, perquè a casa nostra venim d'Ulldemolins. Els nostres pares eren d'Ulldemolins, els nostres avis també. La nostra casa aquí a Reus fa 100 anys que estem aquí, però no ens en feien masses aquí de botifarres d'ou. Llavors, buscant sempre un producte nou, vam trobar la botifarra d'ou, que era una botifarra a més que anava creixent el seu consum, perquè avui dia tots estem contents de tot menjar de tot, no? I una altra botifarra que nosaltres fem, que típica del camp, que també porta ou en els seus ingredients i també aquests dies també l'ajuntem amb la botifarra d'ou, que és el mandongo de Reus. I llavors aquest mandongo també és una botifarra amb ous, que també porta pinyons, porta ceba i és negre, que és la diferència que hi ha més grossa, però val la pena també l'un i l'altre. I el que la gent no sap és que el dijous gras, perquè aquí tampoc no es fa, és molt típic tant el mandongo com la botifarra amb ou, com la llangonissa, com el que vulguis, és fer truites. Truites amb botifarra, truites amb llangonissa, típic també molt del dijous gras. 40 anys m'ha dit que porten fent aquesta recepta. Ha canviat, ha variat o sempre ha sigut la mateixa? Sempre ha sigut la mateixa. Si funciona, per què canviar-la, no? Exacte, i a més, les botifarres i la llangonissa és tal com els feien els nostres avis. Nosaltres hem canviat la maquinària, hem canviat el personal, que el que la fa, però bàsicament el producte és el mateix que fèiem els nostres avis. Senyor Borrull, n'han sortit ja aquí unes quantes. Ara això ens ha dit que ho posaríem a coure. Això ho posaríem a la caldera, eh? Tirar-les, sí. N'hi tirarem tres només perquè vegeu com entren a la caldera, tres o quatre. Tiro totes? Ja veureu que tenim, com que són les primeres que fem avui, veureu que tenim la caldera buida. Tenim la caldera buida. La caldera que de moment és aigua, després amb el temps ja s'hi farà. I tirem les botifarres. Quanta estona això d'aquesta aquí dintre? Ara l'aigua està a 83 graus. Fins que la pasta torni a estar a 80 graus, de dintre el cor de la massa, allò l'esponxem amb una sonda, fins que la carn torni a estar, diguéssim, completament cuita, llavors es treuen, es renten i s'emmagatzemen a la càmera ja disposades, quan estiguin fredes, a marxar o cap a les nostres botigues o cap als clients de major, que nosaltres també fem major, perquè puguin repartir-les, diguem, pel nostre territori, que és a l'abast dels nostres clients. Senyor Borrull, ens hem d'acomiadar. Mil gràcies per acompanyar-nos i per ensenyar-nos com es fan aquestes botifarres d'ou. A vosaltres, i ja sabeu que Casa Borrull és casa vostra. Gràcies. Jordi, no res, jo ja he après com se fan. Imagino que tu també. No sé si t'animaràs a casa teva, és una mica complicat, però jo et dic que quan acabin de coure, si no, ja ens les podrem menjar. Benvinguda seran, a més a més, la botifarra d'ou amb la coca d'ou, ja pot ser... Bueno, és que es feia la cassola d'ou...
i la coca d'ou. Brutal. Sí, sí. Una cassola amb les seves botifarres. Sí, sí. Saps que per carnaval ho han de cremar tot, eh? Part. Són tres dies. Parts. I enguany que tenim un carnavalet. Un carnavalet, doncs pues encara més. Allò no se'n podem estar de la, coca, de la coca i de la botifarra. I per fer-s'ho passar la tristesa. Allò, per passar la tristesa allò menjant. No, tristesa no en tenim mai. Sí, no, i menys aquí Reus. Ho deixem aquí. Ja anem tirant ara, ja que anem cap a casa. Què et sembla? Home, cap a casa, cap a casa. Anem de carnaval, va. Vinga, va, som-hi. Som-hi. Adéu-siau, marxem amb ell a carnaval. Fins la setmana que ve. Porta la coca, que aquesta coca és...